escalera esa de hierro que hay ahí, subía por arriba y íbamos por toda todo el pasillo y subíamos pues haciendo el fu como el gato. Ahora a lo mejor me costaría un poco más. Mi misión era que no le faltara agua a las calderas, porque entonces si le faltaba agua a las calderas podía haber una explosión. Y entonces había que tener mucha precaución. És el testimoni del darrer operari que va treballar a la sala de calderes de la Fabra i Coats, la qual s'ha recuperat per donar pas a un nou espai del Museu d'Història de Barcelona. L'espai patrimonial va ser al seu dia el cor de la fàbrica de fils de Sant Andreu, que amb 5 calderes i una màquina de vapor proporcionava l'energia necessària per fer funcionar les màquines del taller. S'hi consumien 70 tones de carbó i 1 milió de litres d'aigua cada dia. El Museu d'Història de Barcelona ha fet possible la recuperació d'aquesta sala i no ha estat un procés senzill. S'ha hagut de combinar la neteja exhaustiva de les restes d'amiant que havien quedat impregnades a les màquines amb la delicadesa de no fer malbé un bé històric. Una sala de calderes és un lloc òptim des del qual es poden explicar des de les coses més petites de com es fa funcionar una fàbrica fins a les coses més grans. Per tant, es pot explicar molt la societat i l'economia dels temps contemporanis i la Barcelona, que se'n surt malgrat doncs, temps difícils en molts moments, a partir d'un espai com aquest, que a més és excepcional perquè en queden molt poquets. La sala de màquines conserva objectes de l'època, com manòmetres o el telèfon intern que comunicava amb la fàbrica o els bombers. Són relíquies que guardaven els amics de la Fabra i Coats i que ara han tornat al seu lloc d'origen. Un lloc que ara recuperat remou records i anècdotes del barri. Quan paraven les calderes el diumenge, doncs al posar-les en marxa el dilluns a la primera hora del matí, doncs sortia sutge per la xemeneia. I clar, tot el barri doncs ja sabia que el dilluns no es podia estendre perquè si hi havia algú que no ho feia, doncs tenia la roba, la tenia negra. A partir d'ara, la sala de calderes de la Fabra i Coats s'obrirà els diumenges i els festius d'11 a 2.